I estem aquí amb un acte que el seu origen és la Federació de Convergència Democràtica de Catalunya de Barcelona, amb dos voluntats. Una primera voluntat és col·laborar i donar a conèixer una entitat per nosaltres molt important, que és el Banc d'Aliments. És a dir, creiem que és important que tota la gent de Convergència de Barcelona hagi sigut capaç d'enterar-se, de conèixer directament què és aquesta entitat, quina tasca fa. Segona, hi havia una voluntat claríssima de que nosaltres necessitem, com a persones que formem part d'una formació que és Convergència Democràtica de Catalunya, ser capaços també de col·laborar directament amb la situació que tenim de fam a nivell de la ciutat de Barcelona, de gent que té dificultats a la ciutat de Barcelona. I això va produir aquesta campanya de recollida de roba i d'aliments, i avui el que venim a fer aquí doncs, és l'entrega d'una part d'aquestes quantitats que hem aconseguit en el Banc d'Aliments. Crec que això ha sigut un esforç molt important, liderat per en Jordi Martí, liderat per la gent dels districtes de Convergència, i jo els hi vull donar molt les gràcies perquè jo crec que això com a partit ens fa més forts i crec que a més ens dona la imatge que hem de tenir de solidaritat i de col·laboració amb la gent que no arriba en uns moments difícils per tots. Fa uns mesos, bastants mesos, amb un comitè executiu de Convergència Democràtica de Catalunya vàrem estar analitzant com podíem nosaltres també col·laborar amb aquelles persones que en aquest moment ho estan passant més malament, concretament amb aquelles persones que no tenen diners per anar a comprar a plaça o que no tenen diners per anar a comprar a la botiga. I a part de tot el que nosaltres podem fer a través de les institucions on som presents, doncs és evident que un partit com Convergència Democràtica, que és el primer partit en implantació a tot Catalunya i el primer partit de Catalunya en número de militants, en número d'adherits i de simpatitzants, és evident que com a primera organització política de Catalunya nosaltres podíem fer un paper en aquest terreny d'ajudar a les persones que ho estan passant especialment malament. Ja enteneu perquè a vegades ho veiem amb imatges per tot el món, a diferents països, que quan es passa gana realment ho estàs passant molt malament. I la crisi econòmica, que ja fa més d'un any que està actuant de manera colpidora sobre moltes persones del nostre país, aquesta crisi econòmica té una cara, i la cara real quina és? Són les persones de carns i ossos que, en definitiva, amb noms i cognoms, que en definitiva ho estan passant més malament, sobretot aquelles persones que simplement s'han quedat sense feina. A vegades no són persones només, són famílies senceres que s'han quedat sense feina i que han perdut fins i tot perquè se'ls ha acabat el subsidi d'atur, la prestació d'atur, i aquestes persones queden absolutament a la intempèrie. I malauradament d'aquestes persones n'hi ha moltes més que no pas hi havia. Abans el president del Banc d'Aliments de Barcelona ens deia que les xifres entre el 2008 i el 2009 són aproximadament d'un 50% d'increment, 50% d'increment de persones amb noms i cognoms, persones de carn i ossos, torno a repetir, que necessiten aquest tipus d'ajut directe, primari, que és simplement poder menjar. No? Bé, nosaltres estem contents i estem orgullosos d'haver contribuït molt modestament. Nosaltres només hem recollit 12 tones, que tampoc són moltes, comparat amb altres organitzacions que s'hi dediquen cada dia amb això que s'estem fent nosaltres avui. Però bé, ha estat un esforç, diguem-ne, complementari per part de Convergència, que el que pretén són dues coses. Primer, ajudant aquestes persones a títol individual, aquestes persones amb noms i cognoms que ho estan passant malament. I segon, i aprofito per fer-ho així, fer una crida general a la societat catalana, en aquest cas des de Convergència Democràtica de Catalunya, perquè tots aquells que encara no s'han mobilitzat o adherit en aquest moviment, en aquestes campanyes d'aliments per la gent necessitada, doncs que pensin que precisament en aquestes dates de festes, aquesta és la setmana de Nadal, la setmana que comença el Nadal. No? Doncs bé, quan arriba el Nadal i quan arriba el cap d'any hi ha molta gent que té la possibilitat de consumir moltes coses, gent afortunada que no pateix directament la situació de la crisi. No?
però en canvi n'hi ha molta que això no ho pot fer, que no es pot permetre no tan sols un petit luxe, sinó simplement que no es pot permetre menjar allò que és més elemental, no? I per tant la crida és a totes aquestes persones que encara no s'han adherit o que no s'han afegit en aquest tipus de campanyes que dirigeix el Banc dels Aliments, que s'hi pensin, que ho pensin dues vegades precisament aquesta setmana i que facin el pas endavant, com ha fet Convergència, per intentar simplement posar el nostre petit, encara que sigui petit, encara que sigui modest, encara que sigui humil, el petit gra de sorra, perquè un munt de grans de sorra acaben configurant doncs, una platja, un corrent, el que sigui, que al final això pot ajudar molta gent. I la darrera cosa que us volia dir és que a part d'agrair la tasca que fa el Banc dels Aliments, que em sembla que és una tasca absolutament lloable i absolutament notòria, d'aquestes que realment marquen la qualitat intrínseca d'un país. Un país es pot medir, la seva qualitat es pot medir de moltes maneres, no? Es pot medir amb quilòmetres de carretera, es pot medir amb quilòmetres de xarxes de telecomunicacions, amb l'ús de l'internet, amb el número d'empreses que té, amb les xifres d'atur si són baixes. Es pot medir de moltes maneres la qualitat d'un país. Ara, també es medeix a través de la capacitat de la seva gent de ser solidaris en els moments importants. I us he de dir, a part de l'agraïment en el Banc dels Aliments, que Catalunya i els catalans, per tant, donen moltes mostres cada dia d'aquest esperit de solidaritat, d'aquestes ganes d'ajudar a la gent, no? N'hem tingut una prova amb la Marató de TV3 fa pocs dies, una vegada més. En tenim una prova cada dia, cada setmana, amb el Banc dels Aliments. En tenim una prova a través de l'actuació de l'Església, a través de l'actuació de les escoles, a través de l'actuació de les famílies, a través de l'actuació de moltes i moltes empreses d'aquest país que doncs, també estan col·laborant amb aquesta donació d'aliments perquè la gent necessitada simplement doncs, puguin sentir aquesta escalfor que tota persona necessita sentir i especialment també en aquestes dates. Per tant, el nostre agraïment en el Banc dels Aliments i aquesta crida a totes les persones de Catalunya que sobretot es conscienciïn, encara que sigui amb una petita aportació, però que es conscienciïn que al final la qualitat d'un país, i en aquest cas Catalunya n'és un bon exemple, la dona també l'exemple de solidaritat de la seva gent.